madres que aceptan mentiras, monjas que no lo son, lesbianas en el armario, lesbianas que están fuera y llevan pancarta, lesbianas que hacen visibilidad terrorífica en el metro, en la catedral, en el hotel, en casa, toda una serie de situaciones diversas que nos acercan a un imaginario creado muy cercano al camarote de los hermanos Marx. Lesbianarium es el título de relatos escrito por Carme Pollina, que ahora se ha publicado en catalán por la editorial Los Libros del Sábado. En el prólogo del libro, la también escritora Neus Arqués destaca: «Mi conclusión como lectora es que todos estamos en un momento dado en minoría minoritaria». Es tracta d'un llibre, d'un recull d'històries en què sí, la visibilitat o la invisibilitat és l'eix central, perquè jo crec que les dones no heterosexuals continuem sent molt invisibles, encara que el discurs oficial moltes vegades intenti fer-nos creure que no, però totes moltes de les accions que veiem cada dia i comportaments al carrer i lleis que es fan i normatives que surten, veus que van una miqueta a invisibilitzar-nos encara una mica més. Los diferentes relatos recogen realidades diversas de la vida cotidiana de las lesbianas y las convierten en divertidas escenas, a veces no exentas de un cierto espíritu estrambótico. La clave de humor es un eje que acompaña y positiviza pequeños dramas humanos de nuestro día a día en la sociedad. Amb humor un missatge entra millor, no? I també transferra la situació. Aquí hi ha situacions que són bastant tremendes, pràcticament és que no hi ha cap d'inventada. Totes o m'han passat a mi o me les han explicades gent molt propera a mi que li han passat, no? I potser no trobaríem cap dona lesbiana que no li hagi passat alguna situació d'aquestes d'aquí o molt semblants, no? Llavors, fer-ho des de l'humor per mi és una manera de suportar-ho, primer, com a agredida moltes vegades, i de posar-hi un humor moltes vegades amb ironia i amb sarcasme, com de vegades intentar tornar la pilota, no? Lesbianarium se acerca a la realidad riéndose de ella, riendo del propio drama para poder reivindicarse y a la vez lo hace desde la diversidad de perfiles y situaciones que a veces toman tintes alocados. Que una de les coses que no... que potser no acabem de saber fer és sortir fora, no? I que ens coneguin a fora i que la gent de dins del moviment ja sabem que fem coses, no? Potser el que no ho sap tant és la gent de fora, no? I la llàstima és que el problema de la literatura o dels llibres LGTB o que parlen de persones LGTB els llegeix molt poca gent heterosexual, no? Llavors, clar, ens tornem a quedar una mica dins del moviment, per molt que parlis de referents, del que deies tu, no? De mitjans, de coses nostres, no? Que mai arriben a fora, per què? Perquè els llibres LGTB continuen estant enclaustrats dins un petit espai de les llibreries que diu, doncs això, homosexualitat o malalties diverses o moviment LGTB, no? El libro es un libro de comedia, pero también un libro militante que quiere mostrar, sin dramatismos, una realidad demasiadas veces invisible.